Val, doncs, la veritat que Sinèrgics per mi és important perquè va ser la possibilitat d'externalitzar i professionalitzar el meu projecte, és a dir, treure'l de l'àmbit de casa i fer-ho en un lloc on no treballes sol, sinó que treballes en xarxa amb altres persones. I la veritat que per mi ha sigut una gran oportunitat. Jo ara mateix fa 3 anys que estic a Sinèrgics, vaig ser el primer projecte amb què va començar, i aleshores, a part del carinyo especial que li tinc per això, perquè a més jo soc un projecte força especial, som una marca de roba artesana, sostenible, és la Lola de Àfrica, i tenim un format de taller, no tant d'oficina, i aleshores quan Sinèrgics va començar, com que una miqueta es va adaptar també a les necessitats del nostre projecte i nosaltres a les necessitats de Sinèrgics, i aleshores va ser com un començament molt maco per ambdues parts. Clar, per mi el millor de Sinèrgics són diverses coses. Per mi és molt important i positiu que estigui ubicat en un barri com en el que està, que és a la perifèria de Barcelona, que a mi em sembla molt més interessant que no pas al centre. És un barri amb unes característiques molt determinades, molt especials, i el fet de que Sinèrgics sigui de retorn social i el meu projecte i jo puguem interactuar amb aquestes dinàmiques d'aquest barri, a nosaltres ens són un plus, diguéssim. O sigui, per nosaltres és important que estigui ubicat en aquest barri. Després, una altra cosa hiperpositiva de Sinèrgics és aquesta configuració de treball en xarxa. És a dir, jo estic compartint ara mateix el taller amb un projecte de fotografia, amb un projecte d'interactuació social, i entre nosaltres, com que ens complementem i ens ajudem moltíssim, i amb persones que tenen projectes relacionats amb mèdies o amb publicitat, i aleshores com que realment et trobes que tu amb el teu projecte, que els projectes autònoms normalment necessites com una energia així, que ja te la treus de tu mateix i així, però si tens aquests suports d'altres àmbits, es fa molt més àgil i molt més productiu tot plegat, en realitat, i molt més familiar i més agradable per treballar. Anècdotes vàries, però per exemple, per nosaltres va ser molt xulo fer, de la nit a l'endemà va sorgir una sessió de fotografia i de modelatge professional amb un projecte de fotografia que hi ha a Sinèrgics, amb una model professional que va sortir espontània de Sinèrgics, i en un lloc com el Centre Cívic de Baró de Viver, que es va oferir amb les seves superinstal·lacions per fer aquesta sessió, i va ser superdivertida, i una miqueta gràcies a aquesta interactuació i a aquestes dinàmiques de sinergia que es creen entre nosaltres.